A continuació, veurem els vicerrectors, vicerrectora i gerent contestant a les preguntes que van quedar pendents del videochat. Podrem anar d'Erasmus al curs vinent? En principi, a Europa, el que seria el marc tradicional d'Erasmus, estarà obert i les úniques restriccions que hi poden haver són les derivades o de les línies aèries o dels mitjans de transport o de les universitats de destinació que algunes han decidit no acceptar alumnes incoming. Per part nostra, nosaltres volem mantenir tot el programa Erasmus amb les condicions normals i, per tant, sí. En principi, la voluntat és que hi hagi Erasmus a Europa. Altra cosa són les destinacions del CASEN7, que és el programa d'Erasmus fora d'Europa, en destinacions intercontinentals, que aquí la cosa serà bastant més complicada, perquè si mirem cap a Àsia, és possible que puguin estar afrontant una segona onada de l'epidèmia, i si mirem cap a Amèrica, és possible que encara estiguem en la primera onada. Per tant, les restriccions aquí poden ser molt grans i és possible que no hi pugui haver mobilitat, com a mínim el primer semestre, d'Erasmus fora d'Europa. A dintre d'Europa, la voluntat és mantenir al màxim el programa. L'única cosa que pot passar és que en algunes universitats adoptin la modalitat blended, que es diu, que és que una part de la docència sigui en línia, sigui no presencial, i una altra part presencial. I això, alhora, pot passar de dues maneres diferents. Que el curs comenci en línia i l'estudiant pugui viatjar per fer la mobilitat en un període més curt del que havia demanat, o bé que pugui iniciar-la des del primer moment, però que no totes les classes siguin presencials, sinó que es facin presencials només aquelles que es consideren imprescindibles, laboratoris, pràctiques o activitats d'aquest estil. Tenim una pregunta del Graham Mortin. Ens pregunta com tornarà a ser la UAB la universitat internacional que era i com creixerà la seva missió internacional, especialment per fer front a la Covid. Bé, la primera cosa que jo li vull dir al Graham és que no hem deixat de ser una universitat internacional, com no ho han deixat de fer totes les universitats de tot el planeta que estan afectades igual que nosaltres per aquesta situació. Seguim sent internacionals i jo el que diria és al revés. Justament gràcies a que ja érem i ja som una universitat internacional, podem mantenir bona part de la nostra activitat internacional i podem explorar amb els nostres socis internacionals de quina manera afrontem aquesta situació. Dos exemples. El primer exemple és la Universitat Europea en la qual nosaltres participem, ECIU University. Aquesta és una iniciativa en la qual participem juntament amb 12 universitats més europees que estan en la mateixa situació que nosaltres i juntes el que estem plantejant és com afavorir les mobilitats virtuals, els programes conjunts, els programes basats en la confiança que ens tenim perquè ens coneixem, perquè formem part del mateix consorci. Crec que aquest exemple il·lustra la idea de que l'autònoma no ha deixat de ser internacional en cap moment. Segon exemple, la nostra escola d'estiu, la UAB Barcelona Summer School, aquest any es fa en format virtual. De les 25 assignatures que teníem programades inicialment, 17 les farem en format virtual. Ja tenim al voltant de 200 alumnes inscrits. Alguns d'ells, òbviament, venen d'universitats d'aquest entorn internacional. I és un altre exemple de com l'autònoma fa front aquesta situació i manté una relació fluida i intensa amb les diverses universitats, tant del continent europeu com d'arreu del planeta, amb qui, a més, com deia al principi, mantenim aquesta idea de buscar elements de col·laboració per fer front al Covid-19. Jordi Nadal, que és un coordinador de màster, ens pregunta quin missatge hem de donar als futurs alumnes internacionals, quan s'iniciarà el curs i podem fer-ho de forma presencial, tenint en compte que la docència de màster acostuma a ser en grups relativament reduïts? Bé, les decisions sobre els mestratges, sobre els màsters, corresponen més a les facultats i a les direccions d'aquests màsters. Per tant, l'inici del curs, tot i que tindrà una franja, és possible que es pugui adaptar en funció de que cada centre o facultat i cada direcció de màster decideixi, per tal d'ajustar-se millor a la situació. Primera idea. Segona idea, la modalitat del màster, també en el cas del màster, perquè com deia el company, són grups reduïts, és la que millor permet adaptar-se a les circumstàncies d'una manera més àgil i més fàcil, fent una part presencial i una part virtual, optant aquestes modalitats blended que dèiem, o fins i tot en alguns casos optant a una modalitat 100% virtual.
Per tant, des d'aquest punt de vista, la informació la tindran més des de la direcció del màster que no pas des del vicerrectorat. Què podem dir? Doncs una mica el que dèiem abans en l'altra pregunta. En cas d'alumnes que vinguin de fora del continent europeu, és possible que es trobin en restriccions no derivades del nostre propi programa, sinó derivades de les limitacions de les companyies aèries, limitacions de visats, en raó de que puguin venir de països que puguin estar en una situació més complicada i, per tant, que no obtinguin el visat per entrar al nostre país. Aquesta és una qüestió que no depèn de nosaltres, tot i que nosaltres treballem molt estretament amb els cossos consulars i amb les agències d'estrangeria, però no són decisions que prenguem nosaltres. Per tant, quan començarà el curs? El curs pot començar d'una manera força normalitzada per als estudiants locals, en el cas del màster, amb les previsions i prevencions que ens dictin les autoritats sanitàries, i a partir d'aquí, les demés qüestions tenen molt a veure amb d'on vingui aquest alumne. Si ve d'Europa, en principi, no hi ha gaire problema. Si ve de fora d'Europa, les limitacions i la complexitat augmenta. També augmenta perquè hi ha companyies asseguradores que no cobreixen despeses mèdiques derivades d'una pandèmia. I aleshores això fa que moltes universitats, nosaltres inclosos, segurament ens plantejarem que fora d'Europa, on sí que opera la targeta sanitària europea i per tant això no és un problema, però fora d'Europa, on només operen companyies asseguradores, és possible que nosaltres ens veiem impulsats també a no enviar estudiants a fora justament per protegir-los d'aquesta situació d'indefensió de les companyies asseguradores. Això pot passar amb alumnes que vinguin d'altres països, de tercers països, que tinguin exactament la mateixa situació. Fins que això no ho tinguem aclarit, i en aquests moments no està aclarit, ni tan sols per part de les autoritats espanyoles, no podrem donar una resposta més concreta. Això ho estem treballant en aquests moments. Per tant, esperem que en les properes setmanes puguem donar respostes específiques, sobretot, com deia, per a alumnat extracomunitari. Entiendo que el regreso a la actividad en los laboratorios debe ser escalonada y que es difícil organizar turnos de trabajo en los laboratorios debido a que los servicios científico-técnicos no permiten ser utilizados en régimen de autoservicio. Pero, ¿cuándo se eliminará esta restricción? A veure, el pla de desconfinament que tenim previst, que com bé sabem tots està dividit en diferents fases, es va considerar amb el Servei de Prevenció que en la fase 1, atenent que la major part de les feines s'han de seguir teletreballant i s'ha de restringir al màxim la vinguda per processos de descontaminació, etc., dels equipaments, que se suprimia l'autoservei. Creiem que això serà factible reemprendre aquest tipus d'autoservei en els serveis científico-tècnics a partir del final de la fase 2. Per tant, confiem que a finals d'aquest mes estarem ja segur, probablement en fase 3, i per tant els serveis científico-tècnics hauran reprès la seva activitat en el 100% de les seves prestacions i tindrem la recerca funcionant ja amb normalitat. Vol dir a finals del mes de juny? Segur, si podem abans, però com a molt tard calculem que serà a finals de juny.